Hola bonicors, com esteu? Bé, el vídeo que vos porto avui no cal que vos diga molt més, és el que esteu llegint en el títol. És la cançó de Tornarem a caure d'Andreu Valor i el vaig a tocar amb l'ukelele. I potser molts de vosaltres conega Andreu Valor, però qui no els conega, Andreu Valor és un xic de Cocentaina, un cantautor de Cocentaina, que principalment fa les cançons en valencià, no sé si ha fet alguna cançó en castellà, però que jo sàpiga sols ha fet en valencià. I a banda de cantar molt bé i ser un músic meravellós, la veritat és que és molt bona persona, he tingut el plaer de conèixer-lo i ja està, sense més dilació, espero que vos agrade i endavant en el vídeo. Tallar el vol, marcar el tormo des d'aquesta espècie, fixar la vista al sol amb un tacte i aprendre a caminar despert. Calmar el brot d'oscures circumstàncies que rodegen, perennes a una vida amb cars peatges, usant la ràbia enfront la por. Tornarem a caure, recorda viure el present, agafar la mà i comencem. Prova de volar contra el vent. He vist sorprès pares que es desviuen per inèrcia, realitat una promesa d'un fill que sols pot somiar. Per incitar a un món nou que sols dispara malvés, versos que de vida ens acompanyen, entendre d'igualtat. Alcem de nou, tornarem a caure, recordar viure el present, agafar la mà i comencem. Prova de volar contra el vent. Velles tentacions que ens han oblidat record, intervel·lats herides són, que desvia cada atracció. Cada matí la il·lusió assegura que mai detindrem la sort, cal marcar el rumb a elegir, no deixes en mans el destí. Gotes d'aigua per veure clar, no existeix Goliat que vença un ésser positiu, tot llueix al món quan somrius. Tornarem a sentir-nos vius. I fins així el vídeo d'avui, bonicos. Espero que us hagi agradat. Me fiqueu en comentaris què us ha semblat, aspectes a millorar i totes aquestes coses. Li doneu un bon m'agrada, se subscriviu i li doneu a la campaneta, que això no ho he fet mai, però trobo que està per ací baix. I ja està, bonicos. Mos veiem al pròxim vídeo i una besadeta molt forta i una abraçada ben forta. Adeu!